Voldria una pizza de pernil dolç familiar. Sí, per a cronista. Vale, t'esperem. Adeu. La pizza! Tu què fas així, negre, i vés-te'n al teu país? Ei, però si és igual que tu. Tots són iguals. Ell també és persona. Està fent el seu treball. El color de pell no importa.